Bon dia. Els nens i nenes de P4 i de tercer de l'escola Bernat de Boi us presentem la nostra investigació. On és l'aigua que vam beure? Tot va començar un dia quan ens va arribar un missatge convidant-nos a fer d'investigadors. Anava acompanyat de caixes sorpreses amb diferents pistes sobre l'aigua. Van estar uns dies jugant a l'aigua. Van veure a l'aigua i la vam dolorar i tastar i tocar. Vam anar a la piscina per sentir-la per tot el nostre cos i també vam jugar amb ella. Vam recollir tot el que vam sentir i notar. Té poc gust, no fa olor, no té color, la volem agafar i s'escapa. Ens mulla, és suau, no escoltem bé ni veiem bé sota l'aigua. Dins l'aigua semblem menys pesats. L'aigua fa que la pell s'arrugui. Es nota frescor de l'aigua quan veja per la gola. Vam veure fotos tornades del senyor Gran Líter i les vam pintar. Llavors va aparèixer la nostra pregunta, on deu ser l'aigua que vam veure? Per grup vam formular les nostres hipòtesis i els resultats van ser a la panxa, en el pipi, al vàter, a la claveguera o al mar. Van mirar llibres i vídeos d'on podia ser. Van sortir dos camins. Una part pot ser dins del cos i una altra part pot sortir pel cos, pel pipi. Vam començar per fer un experiment, per saber si el pipi que fem conté l'aigua que bevem. Durant dos dies vam apuntar els cops que anàvem a beure aigua i els cops que anàvem a fer pipi. Els dos dies següents vam beure moltes més vegades aigua i vam anar al vàter moltes més vegades per fer pipi. Vam recollir els resultats i es veu clar que si bevem més aigua anem a fer més pipis. Així, doncs, vam comprovar que molta de l'aigua que bevem surt en forma de pipi. Llavors vam mirar quin recorregut fa l'aigua quan surt per les clavegueres de les cases i vam conèixer el procés de la depuració i de la potabilització de l'aigua. Abans no sabíem que l'aigua es podia anar tallant. Com que havia plogut, vam provar d'agafar aigua bruta al pati a veure què passava. Al cap d'una estona estava més transparent i el cul del recipient començava a tenir sort. Al cap d'una setmana van colar l'aigua amb dos coladors, sosa sosa fina i aigua. Com que la sorra va quedar al fons, algú va pensar que devia pesar més que l'aigua. Amb una balança ho van comprovar. El mateix recipient ple d'aigua pesava 320 grams i ple de sorra 550 grams. Van poder comprovar el que passa en una depuradora, que els elements més pesants se'n van al fons i així es van separant de l'aigua. Després d'aquesta experiència i mirar vídeos del capità Enciam, parlem de la importància de brotar poc l'aigua i de no tirar oilis per l'aigüera ni usar molt sabó. Van venir uns especialistes de l'aigua i ens van explicar on era l'aigua dins del cos, quant en tenim, quant en necessitem, qui en té més. I també vam mostrar el cicle de l'aigua. Van recollir la formació pel grup. En uns murals del cos i de la natura vam recollir gràficament on hi pot haver gotes de l'aigua. Les nostres conclusions són: l'aigua que vam beure a l'octubre pot estar A, al cos, a les zones més húmedes com els ulls i la boca, als líquids com la sang, l'orina, els sucs digestius i la suor, fora del cos, a les clavegueres, a la depuradora i al mar, i si n'hi ha evaporat ni pot haver-hi en un núvol o en la pluja. Hem descobert que el pipi és aigua amb toxines que cal eliminar del cos. És important no llençar productes que embrutin l'aigua per les aigües. Podem netejar l'aigua bruta. Ens ha agradat molt l'aigua!